No, no hi vagis. Renuncia a aquesta idea. És massa perillós, és massa arriscat. Sol? Oblida-te'n. I si et passa alguna cosa, què? I si et poses malalt? I si bolques? O t'ataca un os? Què faràs tant de temps tu sol a un lloc que no coneixes? És més, com finançaràs un projecte així? Estàs boig. Ets un incrèdul. Un somiatruites. Vols fer el favor de somiar quelcom més factible i viable? Tu ets una persona normal, amb una vida normal, normal, normal. No un superheroi, no un superatleta. Qui t'has cregut que ets? Ei, no t'arrisquis a fer quelcom que està fora de les teves mans. Diuen que a l'hora de fer un gran viatge, el primer pas és el que costa més. Però un cop l'has superat, sents que ja no hi ha marxa enrere. Aquesta és la història d'una persona normal. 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 Com tu. Com jo. Que com tothom, té somnis i il·lusions. Que el mantenen viu i esperançat. No és la història d'una gran proesa humana ni d'històriques gestes esportives, sinó és la història d'una persona com tu que per fi un dia decideix deixar-ho tot per seguir els seus somnis. Ja porto unes primeres 2 hores de paleig. Allà al fons està Vancouver. Tinc una barreja de sentiments. Per una banda, tinc certa pena, com tristor, de deixar els meus pares. S'han portat molt bé amb mi i em fa pena deixar-los, la veritat. M'aniria amb ells de seguir el viatge. Però per l'altra banda, també alhora estic com fascinat del paisatge, de les sensacions que estic en mode experimentar tot. Tot és nou, el kayak és nou, l'aigua és nou, la pala és nova, la roba és nova, per tant, tot és un cúmul de sensacions. I per últim, bé, estic feliç, no? Perquè veig que estic complint el meu somni era estar aquí navegant i avui comença. A mi, per mi avui és un dia molt important en la meva vida
independentment si ho aconsegueixo o no, si arribo a Alaska o no, només intentar-ho ja recompensa tot l'esforç per preparar aquest viatge. Bé, espero que la sort m'acompanyi en tot el camí. Vinga. Cap a Alaska! Només queden 2.000 quilòmetres, cap allà! Ens veiem a l'arribada! Per cert, companys de viatge, us recordo que totes les imatges que esteu veient han estat gravades únicament per mi. Es tracta d'una expedició completament en solitari. Per tant, no us podeu ni imaginar l'esforç i la motivació que s'ha de mantenir per autogravar-se diàriament durant 3 mesos. Ole tu! Cada dia, al desembarcar per acampar, he de rastrejar bé la zona i fer-me veure i sentir, per tal de no rebre visites inesperades de la fauna autòctona. Què és això? Couchon cover. Ah, molt bé. M'està dient que, atenció, que hi ha pumes a l'àrea. Perfecte. Molt bé. Que si veig un puma, que mantingui calma i en contacte visual. Molt bé. No córrer o ficar-me darrere el puma. Molt bé. Mantenir contacte visual i si cal ensenyar les dents i fer soroll. Què? Així. Normalment, tu no els veus a ells, però saps que ells et veuen a tu. Contínuament et sents observat. La rutina de muntar i desmuntar campament em comportava cada dia entre una hora i hora i mitja de feina, en silenci, seguint un rigorós i ordenat ritual i sabent que sóc un petit i modest engranatge dins de la mare naturalesa. Costa descriure en paraules aquella sensació d'estar tan sol, tan lluny de tothom, però alhora tan connectat amb l'entorn. I estic sopant amb uns amics que m'he trobat. Els he preguntat si podia acampar a la seva platja i s'han ofert a invitar-me a casa seva a sopar. I aquí podem veure pasta, podem veure petxines... I ahí són els... Hi, nice to meet you. Hello. Say hello to Catalonia. Hello, Catalonia from Quarry Bay. Yeah, from amazing Quarry Bay, really nice place. So I'm really lucky that these nice people
host me for one night, and I hope we have a good relation for the future. Fixeu-vos quina habitació m'han donat per dormir avui. Coast of Spain, other than sailboats and freighters, and yeah, really popular. Yeah. So private people would have boats other than sailboats or motorboats. Both. Gone Half Moon Bay, Secret Cove, and then here you are in Nelson Island now. So you've come this far in three days, right? 3 days, not too bad. Not too bad. And there's Powell River. So you see, the distance is really about from Seashell to Powell River, and then So then show me where you're going to go then. You go in, this is Johnson Strait. Do you see how narrow it is now? Yeah. And then it goes out into Queen Charlotte Strait. And then this is the rough part. Yeah, I know. And then in behind, there's Cape Calvert that you were probably talking about. And Cape Cautium. Look. Oh, okay, Cautium. This one, right, yeah. Okay. And then you're good from there. And this doesn't go very far all the way to the west. This is just into the central coast now, right? Estava recollint tot a la bossa i aquesta merda d'esprai antiossos m'ha començat a disparar un líquid tòxic i m'ha embrutat tot m'ha embrutat just quan havia de començar el dia. Vaya manera de començar el dia, me cago. Tot brut. Ah! Us en recordeu com va explotar? Però recordeu quan va explotar? Us en recordeu quan va explotar el pepper spray aquest de l'os? Pues va contaminar tot, pensava que ho havia netejat tot, però ara m'he netejat els ulls amb paper de vàter que tenia aquí, perquè em picava de la sal, i ha sigut pitjor. M'està picant moltíssim ara mateix. Oh! Puto spray de pepper aquell. Ah, joder, quina putada. Em pica tant l'ull que és que no el puc obrir. No puc. Tinc una picor ardent aquí que no aconsegueixo obrir-lo. Tinc un problema ara mateix. Joder. Porto aquí uns 20 minuts o 30, ja no sé. I se m'estava curant gràcies a aquest tovalló net que tinc i sec, que em puc aixugar bé l'ull. Sembla que estic podent mirar i sembla que se m'està curant, però ha sigut una putada gran. L'esprai aquest és super perillós, trobo. Ai, aventures. Bé, ara estic entrant a una zona diferent del meu viatge, una zona que es diu Desolation Sound o Discovery Archipelago, i és un conjunt d'illes i canals molt salvatges i molt remots. Per primer cop des que he sortit de Vancouver, aquí no veig cases i no veig ningú. De quan en quan veig alguna barca de pescadors, alguna barca que es dedica a pesca esportiva, sobretot de salmons, però poc més. També destaca que les parets cada vegada són més verticals i cada vegada costa més trobar una platja per desembarcar. O sigui que s'està creant realment, entrant a la wilderness, com diuen ells, és a dir, el més salvatge de tot. Senyors i senyores, el meu primer os. I quina mala sort, justament al lloc on volia acampar. Ei! Ha marxat. Avui toca prim rib with vegetables. Que direu, de llauna, que dolent. Doncs no, el menjar de llauna de Canadà està molt, molt bo. Bé, estic aquí dins la meva tenda i estic, com sempre, planificant el dia de l'endemà. Però demà és un dia especial, ja que passaré per uns ràpids que seran els més forts de tot l'Inside Passage, de tot el meu recorregut. Per tant, cal planificar-ho bé i negociar amb les corrents. Són uns ràpids que es poden formar algunes onades i alguns remolins. Per tant, el que faig servir són les taules de marea,
que hem fixat el dia que vull passar jo, és el dia 7, i aquí et diu el dia, pues, que al moment, a quina hora hi ha la marea alta, la marea baixa, i entre la marea alta i la marea baixa tu pots esbrinar l'hora que es diuen slack time, és a dir, quan no hi ha ni corrent, ni pujant ni baixant. Bueno, espero que els càlculs siguin els que he fet, si no, malament. Hello. Sorry. Do you know what time is the next slack time? Slack is right now. Right now? Yeah. Where are you headed? Well, I'm heading to Alaska. Alaska? Yeah. Yeah, cool. What do you fish? Prawns. Prawns? Oh, yeah. I see. Alaska, eh? How long do you think? 3 months. What? 3 months. 3 months? Alright. Yeah. Right now it's slack, 137. 137? Yeah. If you want to go through Yucatan? Yeah. Now is the time. Now. Right now. Okay. And you got the tide going with you. Okay. It's starting to run out. Yeah. So it's going to run to the... Now it's flooding. No. Ebbing. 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 Flood this way. Okay. This way. Yeah. So now to Big Bay, it's fine, right? Easy. Thank you for your help. You're welcome. Thank you. Bé, estic travessant ja els Yucatán ràpids. Encara que no sembli, hi ha una mica de corrent. I es fan com unes turbulències rares. Fixeu-vos quina supercorrent hi ha ara aquí. Increïble. Potser hi ha 3-4 nusos de corrent en contra, per mi. Per sort, aquí, si fixeu, l'aigua va cap a l'altra direcció, cap amunt. Perquè aquí hi ha una gran contra, aquesta badia d'aquí. Però al mig hi ha una corrent en contra impressionant. Coses diàries que he de fer quan arribo a una platja, desembarco i monto un campament és escriure un missatge a la meva mare, al meu amic Àngel, per dir-li que estic bé. Faig servir aquest telèfon satelital, que això envia un senyal per satèl·lit i arriba a Catalunya i ells saben totes les meves novetats. Inclús té una funció que és tracking, que em poden anar seguint, així a través d'internet amb un mapa poden saber on estic. I realment és una eina que va molt bé, molt bé. I no sé, a vegades em diuen notícies i és com el vincle amb el món exterior, no? Si no, aquí no m'entraria de res. We'll be right back.
Després d'un dia molt llarg, uns 40 quilòmetres palejant i moltes hores, porto de les 7 i mitja del matí, i són les 6 ja a la tarda, he arribat en aquesta illa on passaré la nit. Està plovent, fa vent i fa fred. Fa una mandra plantar la tenda ara mateix. Fixeu-vos com estan les condicions. Però bueno, no volia aventura. Això forma part de l'aventura. He pogut creuar el Cape Caution i he pogut creuar tot aquell canal, el Blue Inlet. O sigui que dos reptes en un dia. Però fixeu-vos, la marea està totalment baixa, baixa, i on està el meu kayak i on estic jo per acampar. O sigui, què em toca? Carregar el kayak damunt les pedres com pugui i plantar la tenda aquí, aquí. Vale, operació 1 feta. Tenda plantada amb tot a dins i kayak fora la marea. Ara toca operació 2, canviar-se. Operació número 2 completada. Està tot dins la tenda ja. Bastant xop tot, per no dir mullat. Inclús dins la tenda se m'ha mullat mentre plantava la tenda. Un fàstic, però bueno, almenys ja puc passar la nit aquí i ja sé que no passarà res. De moment tinc tota la roba de kayak aquí, no la puc estendre, no puc ni anar al kayak i de moment no m'atreveixo ni a fer el sopar de que està caient. Esperaré una estona a veure què tal. Per fi ha sortit el sol, un bon dia, dia de calor, sense cap núvol i sense pluja. Com canvien les coses fer-les amb pluja i sense pluja? No us podeu imaginar. Però atenció, perquè crec que no estic sol, ja que fixeu-vos que hi ha aquí. Té tota la pinta de petjades de llop o d'un felí. Pot ser un cougar, com diuen ells, un puma, no sé. No són dos, està clar. No n'hi ha més a la platja, només hi ha aquestes. Però bueno, he de recordar que estic a una zona molt salvatge i estic al seu territori. Bé, ja tinc el meu campament preparat, el meu Little Paradise. Des d'aquí, fixeu-vos que puc veure l'estret o el canal o navegaré demà. Per tant, puc veure si hi ha vent o no, quines condicions hi ha. I aquí ja tinc tot el que és el material. En primer lloc, aquí veiem que estic carregant tots els electrodomèstics que puc. Aprofitant que tinc aquest carregador solar, els dies que hi ha llum i que hi ha sol, doncs carrego tots els electrodomèstics i va molt bé, la veritat. Això serà la meva taula de cuina. D'aquí poc em faré el meu sopar. Són les 11 de la nit i no puc dormir perquè està pujant la marea de manera brutal i fixeu-vos, la platja abans on estava ha desaparegut i ara ja només hi ha aigua. Ara les dues platges que hi havia es comuniquen per aigua i fixeu-vos, la meva tenda està a res de l'aigua. I en teoria encara queda una hora per la marea alta, si els meus càlculs no fallen. No sé què fer, no sé si desmuntar campament, però no hi ha més lloc per acampar. Però... Hòstia puta, està just. Així que prenc la decisió de desmuntar campament. I bé, l'únic remei que hauré de fer és esperar que torni a baixar i poder-ne tornar a plantar, si es puc. Bé, aquí em veieu desmuntant campament a correcuita, perquè realment la marea ja està aquí. Això va molt ràpid. Tinc la sort que almenys és una nit que no fa fred i no fa vent i no plou. Imagineu-vos això plovent, quin festival seria? No hi havia més opció que fer un bivac aquí. Està clar que no podia sortir amb el meu kayak a buscar un altre lloc, ara no tindria sentit navegar. I segona, era impossible plantar la tenda a un altre lloc aquí proper. Aquí tot és roca o un bosc que sembla una selva, així que impossible. Així que l'única opció és això, un bivac aquí. A Canadà, entre ossos, llops i de més fauna. La veritat és que ara qualsevol soroll que sento m'espanto, m'aixeco i què passa? No falta gaire perquè surti el sol, així que
és qüestió d'esperar. Esperar i quan surti el sol, marxar d'aquí. He sobreviscut una nit a la intempèrie. D'Anamo i per sorpresa meva és un poble totalment abandonat en deixalles i totalment destruït, com si hagués passat un tornado i ho hagués destrossat tot. Fixeu-vos com estan els edificis, és increïble. En el meu mapa indicava que era un poble habitat, el marcava bé, i no hi ha completament res ni ningú. Volia parar aquí un dia demà per descansar, però és que la veritat no hi ha res per fer aquí, un poble fantasma totalment. Increïble. Estic travessant un canal de 4 quilòmetres i realment s'està posant una mica lleig. Bastanta onada i bastant vent. He de vigilar moltíssim amb els barcos que surten de la boira. Fixeu-vos quin monstre surt per allà. Segur que ell no em veu. Per fi he pogut creuar aquest gran canal, 4 quilòmetres. Déu-n'hi-do les condicions com s'han posat. Pitjor del que em pensava. Si ho arribo a saber, no m'aventuro. Fins i tot en algun moment no les tenia totes. Però bé, he pogut creuar, ja estic a l'altra costa, la que m'interessa. I ara a fer un descans merescut. Bon dia. Ahir em vaig anar a dormir amb pluja. Avui m'aixeco amb pluja. Això vol dir esmorzar sota la pluja, desmuntar campament sota la pluja, ficar-se la roba mullada d'ahir amb pluja. Increïble aquest país. Vale, ja he arribat a Klemto, per fi, després de 45 quilòmetres. He trobat aquí un cobert, un porxo, que crec que m'anirà de conya per acampar. Aquí estic amb un company que m'he trobat, l'home que cuida aquesta mena d'església de la seva cultura. What's the name of your culture, again? Kudushu Heike people. That's the name? And this is like a cultural center? Cultural center. Cultural center, eh? Okay. So let's have a look. M'ensenyarà l'interior. Jo estava aquí sopant i m'ha vingut aquest bon home i amb tota la il·lusió em vol ensenyar l'interior. Wow, that's big. So, which kind of things you do here? Dancing. Dancing? My grandchildren. Ah, really? Yeah. Yeah. Això és la seva bateria. Aquesta és la música que toquen. Ten? Hi ha 10 persones tocant i els altres ballen. Should be nice to see. Awesome.
Really good. Thank you very much. Yeah, really cool. Però, sense cap mena de dubte, una de les experiències que més recordaré d'aquest viatge és la fauna, tant marina com terrestre. Gairebé, mirés on mirés i observava vida, sovint mal anomenada vida salvatge, ja que en aquest racó de món, observar els animals de prop et transmetia sensacions com pau, serenor, llibertat i de vegades respecte, però mai por ni egoisme, com sovint transmet la cultura humana. És més, la unió que m'anava vinculant amb l'entorn, a mesura que transcorria el meu viatge, em va fer sentir, més d'una vegada, un membre més d'ells. Arribant a Buddel, un poble totalment abandonat, una gran cascada a la dreta, però atenció perquè veig una persona, sorprenentment una persona vestida de taronja. Anem-lo a conèixer. Bé, he arribat aquí a Buddel i m'han acollit dues persones, els dos únics habitants que hi ha aquí, i m'han dit que em puc quedar en aquesta casa que estan encara arreglant. No està gens malament. Fixeu-vos, amb música i tot. Bueno, aquí segurament passaré les dues properes nits. Què millor que això, no m'ho podia esperar. How long have you been living here? It's my 13 years this year. 13? Wow, yeah. Winter and summer? Yeah. Except this year, I took the winter off. And how is the winter here? Oh, some good one. This year's been pretty good, I guess. Last couple of years. Not really cold, right? No. Lots of rain. Yeah. Where are we going? Going up to the lake, catch some fish. What's the name of the lake? Butte Lake. Is a good fish there? Fantastic fishing. Which kind of fish? Cutthroat trout. Okay. Yeah. So you think we'll be a good fishing today? It'll be fantastic fishing. So you live here, right? I do. Okay. And I'm about to pick a berry. Perfect. It's not poisonous? No. Sure. These are salmon berries. Very good. Can I take one? Oh, for sure. Not perfect ripe yet, a little bit bitter, but pretty still good. Good, yeah. Jo estic aquí amb el meu amic que m'està ensenyant a pescar, perquè diu que hi ha moltes truites, i és un lloc que sembla increïble, però abans aquest poble hi havia 500 persones vivint-hi, 500. Perquè es dedicaven a la caça, a la pesca del salmó. I aquest llac era una zona molt habitual per vindre. Ara, en canvi, només hi viuen dues persones.
I finalment, aquí tenim el meu sopar, acompanyat amb una mica d'arròs i picant. La nit de Canadà, la nit canadenca. Quina sensació més estranya. Estar aquí, en aquest racó de món, ara fent això, aquestes hores. Bé, això és el que té viatjar, no? Que cada dia és una sorpresa. Però és que la calma i tranquil·litat que hi ha ara és absoluta. Però estic mort. Tinc les dorsals i els trapezis. Necessito un massatge ja. Algun massatgista? Any massage around here? Sembla que no. Senyors i senyores, 22 de juliol, les 2:15, i ja puc dir que estic a Alaska! I made it! Woo! Estic a Alaska! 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 Ja només a sentir aquest nom m'aboca algo dins meu, mare meva. És terra d'exploracions, terra de misteris, terra de verges. Sí que paisatgísticament és el mateix, però he creuat una frontera. I això sempre és una cosa que fa il·lusió i sento algo dins meu. Sento que he avançat un esglaó important en el meu viatge. Suposo que el canvi més gran el trobaré amb la gent que conec, ja que no són canadencs, ja són estatunidencs. Així que ganes de conèixer gent d'aquí i veure com viuen. Bé, molt content d'arribar a Alaska, però, encara em queden uns 700 quilòmetres per arribar a Juneau, 700. Vull dir que encara pot passar de tot. Però bueno, ja puc dir que m'he palejat la costa oest del Canadà, que no tothom ho pot dir. Wow, that's huge. Wait. Thank you. De debò us ho dic, que és el millor menjar que he menjat des que estic de travessia. És increïble. No sé, suposo perquè tinc gana i me l'he fet jo. Però molt millor que un restaurant. Té un gust que és que sembla carn. De debò que... Ja veus quina pinta? Quin color, duradet així. I és que està recent pescat. Allà mateix, allà al fons. Porto 9 hores palejant i arribo a un lloc on suposadament hi havia d'haver un lloc per acampar, segons una guia que tinc, i no hi ha res.
Això és una putada, quan et passa això. Són les 7 de la tarda. Està plovent, fa fred. Jo estic molt, molt cansat. Tinc les cervicals supercargades. Extremadament cargades. Crec que ara em prendré el segon ibuprofè. I ben bé, no sé què fer ara. Estic cansat, deshidratat, tinc gana, tinc fred. I no tinc cap més remei que continuar. El problema que continuar vol dir un creuament de 2 quilòmetres i ara hi ha una boira que no es veu res. Així que ara mateix no tinc pla B. Ara mateix es diu putada. Molt cansat. Molt mal a l'esquena, fred a les mans, fred al cos, gana. Començo a passar una mica malament. Ara estic creuant un canal de 2 quilòmetres i espero i desitjo que a l'altra banda pugui trobar algun lloc, tot i que al meu mapa no en tinc cap de marcat. Algun lloc on poder plantar la tenda i passar la nit, per favor. Bé, finalment he trobat un lloc per acampar. M'estic fent el sopar allà. Tinc el kayak fora de la platja, fora de la zona de marea. Sembla que s'està acabant aquest llarg dia. Mare meva, uf, ha sigut bastant dur avui. Calculo que hauré palejat uns 50 quilòmetres, rècord. Demà, per sort, això és la bona notícia, arribo a Ketchikan, que és un poble amb tots els serveis. Creuant l'últim estret abans d'arribar a Ketchikan, la primera ciutat, el primer poble que arribo d'Alaska. Soc a Ketchikan, la primera ciutat o el primer poble d'Alaska. Realment està sent un contrast brutal, com us podeu imaginar. He passat del silenci, la solitud, bosc, mar, vent, a una ciutat amb sorolls, música, gent de tot el món, gent que baixa dels seus creuers, botigues de souvenirs. És un contrast bastant gran. Però, bueno, també és interessant, no? Primera vegada als Estats Units, realment es nota que no és Canadà, tot està ple de banderes americanes. I res, a descansar 2 dies aquí, a agafar forces, a deixar la roba i a continuar el viatge que encara no s'ha acabat. Bé, amb la tonteria ja porto més de 2 mesos de travessia. Es diu ràpid, però de debò que no ho és tant, en veritat. Realment aquest viatge està sent espectacular, està més complint les expectatives que tenia i sense cap mena de dubte és el viatge de la meva vida. Potser pel fet de fer-ho sol, que tot és més intens, o potser és pel lloc on estic o les experiències que em passen, però noto que és una experiència vital, és algú que dius, ho recordaré tota la meva vida, no? No sé si ho veieu, però allà al fons hi ha unes balenes mentre estic explicant això. No sé si veieu els bufadors, no sé si els sentiu. Jo els sento molt fort. Ho veieu, no? Increïble. Això és el que té. Estar a l'Alaska parlant davant una càmera. Una balena et pot estar espiant per darrere. Bé, he arribat aquí. Hi ha una cabina. No m'ho esperava, una casa. Vaig a preguntar si no els importa que campi aquí. A veure què tal.
Hello? Hi? Hello. Hi, my name is Raymond. I'm from Barcelona. I see. I'm sea kayaking from Vancouver to Juneau. Yeah. And I just arrived here now. Do you mind if I pitch my tent around here? Oh, no problem, no problem. Yeah? Thank you. Bunk out back if you want to bunk down out here. Oh, really? You're welcome to. Bill Byford's my name. Oh, Raymond, thank you very much. Bill, thank you. Okay, great. Five feet of tide to get in and out of here. And so I have to... You want to go fishing? You can put it on now. And then I can't get back in again, so I have to... Well, you think so now? Because the sun is going down? Yeah. Well, we'll do that later if you'd like to. Calling the Eagle's Nest. The Eagle's Nest. Kylie, calling on 16. I felt better, but finally... Bill, you'll need a plate. But the... can you wait a minute? You love birds as well. Well, they're a part of, they're around here, so I like to learn as much as I can about them. Yeah. So what's the most common fish here for fishing? Well, salmon. Salmon. Let me see. He's sounding now, he's going down to... Yeah. Wow. Bé, allà deixo la casa d'en Bill i la Maria. He passat dos dies extraordinaris. La seva generositat ha sigut increïble. I això és el que m'emporto millor del viatge. La gent que conec, la gent que m'ajuda sense res de canvi. És una experiència increïble. I també és el que pitjor porto, deixar gent al darrere. Però forma part de la vida nòmada. A seguir... que queden uns 14-15 dies fins a arribar a Juneau. Davant del glaciar Leconte, una de les highlights, una de les estrelles de tot el meu recorregut, de l'Inside Passage. Allà està el front, malauradament no hi podré arribar avui. Com veieu, hi ha massa acumulació de gel, és espectacular i és perillós, ja que tot està rodant, tot està movent i el vent el que pot fer és tancar-me entre el gel i no poder sortir. De fet, ja fixeu-vos que el gel m'està rodejant. Per tant, prefereixo tornar enrere, no sigui cas que després tingui problemes. Realment el lloc és espectacular. Em sento com un explorador del segle XVIII que arriba a un glaciar nou i li pot posar un nom nou, el que vulgui, no? Lògicament és imaginació meva, però aquesta sensació és fascinant. Bé, us deixo perquè, fixeu-vos, m'estic quedant totalment atrapat entre el gel. Surto. Les meves primeres orques. Increïble, aixecar-me i veure això. Thank you.
Bé, estic en una petita illa. He deixat el meu kayak aquí. I ara creuaré aquesta petita illa cap allà per anar a veure una gran colònia de lleons marins que hi ha aquí darrere. Potser n'hi ha més de 30 o 40, totes dormint. Bueno, m'han descobert. Mira, mira les... Adéu, adéu! Bé, estic aquí rodejat de balenes, a tot arreu. Hi va haver unes 4 o 5 al voltant meu. Estic al·lucinant, tinc l'adrenalina xorrejant per les orelles. En qualsevol moment pot aparèixer una. Estic agotent. Passejant-se pel meu davant. Mireu-les, aquí estan. Mare meva, allà n'hi ha una. Realment s'ha de tindre un parell d'ous per estar aquí al mig. Estic super lluny de la costa. I fixeu, estan pel meu voltant, impressionant. Bé, després d'un dia llarg, arribo en aquesta platja i espero poder acampar tranquil·lament. Hola, hola! Bé, finalment m'he decidit per aquesta platja, per acampar aquí. No les tinc totes, perquè estic al costat d'un riu, però bé, espero que no passi res, ho he fet altres vegades i no passa mai res. Just acabo de dir això i crec que he vist un os. Me cago en la puta. Per allà. Us estava parlant i veia una taca de negre. I ara l'he comprovat i ha desaparegut. Ei! El veieu allà? Aquella taca negra és un os negre. Joder. Os, fora! Fora, os! Hey, get out! Get out! Hey, fora! Fora! Hey! Joder. Ara què bé acamparé després d'aquesta visita inesperada. Bé, ja dins el sac. Ja, hora d'anar a dormir, per fi. Uah, vaya dia avui. M'aixeco i esmorzo amb orques. Després dino amb una colònia gegant de lleons marins. Després, a mitja tarda, 5 balenes pel meu voltant. I ara acabo el dia amb un os negre rondant pel meu campament. This is Alaska. Després de 80 dies a la mar, he arribat, senyors i senyores, a Juneau, la capital de l'estat d'Alaska. Thank you.
En veritat, però, la meva aventura no havia acabat a Juneau. Resulta que havia arribat al destí final abans de la data prevista, abans del vol de tornada a casa. Per tant, què podia fer? Quedar-me tancat a una ciutat esperant? Doncs no. Vaig decidir seguir l'expedició cap al nord, direcció al parc natural de Glacier Bay. I quin encert, ja que segurament allà és on vaig veure els paisatges més insòlids i espectaculars de tot el viatge. Bé, aquí em veieu fent un creuament a peu. Estic creuant un petit tram que no hi ha aigua, però aquí darrere hi ha mar. Així m'estalvio fer una volta molt gran a una illa. Acaba de veure aquest llop. Sembla un juvenil, però realment s'acosta molt. S'acosta molt aquest llop. I és que allà, no sé si ho veieu, hi ha un castor mort. Per tant, clar, atreu la fauna. Per si de cas, jo esprai antiossos aquí a la mà i pala també a mà. Perquè realment creuar aquest tram tan salvatge no fa respecte. Final geogràfic de l'Inside Passage, més al nord amb kayak ja no hi puc anar. L'Inside Passage és aquest gran recorregut que jo he palejat des de Vancouver en més de 3 mesos. Per tant, per mi avui és un dia i un moment especial, perquè ara ja poso rumb sud per primer cop en el meu viatge i hi ha la llarga tornada a casa. Tarragona m'espera. Estic parlant davant del glaciar McBride. És un dels glaciars més grans de tot Alaska. I estar a un lloc així provoca moltes sensacions alhora. L'entorn és tan agresta i tan desafiant que fa molt de respecte, fins i tot fa por, però alhora sento fascinació i per la bellesa. Estic envoltat de bellesa pura. Les imatges que esteu veient per pel·lícula, per vídeo, us prometo que no fan justícia estar aquí. Estar aquí sol, ara. Estava pensant mentre palejava cap aquí i pensava en aquest món tan extraordinari que tenim, no ens podem quedar a casa. Tindre una vida en plenitud no significa quedar-te al mateix lloc on has nascut sempre, sinó, per mi, viure la vida en plenitud és viatjar tant com puguis, tan lluny com puguis i tant de temps com puguis. No has de tindre por dels canvis. Els canvis ens fan créixer. Jo almenys us puc dir que aquesta no serà la meva última gran aventura en kayak. Així que una abraçada a tots i a totes. Camins que ara s'esvaeixen
the fish sauce.